Em dic Rosa. Molt bé. Què estem fent aquí avui? Aquí estem fent cua per votar, perquè és un dia històric i suposo que val la pena, encara que estigui ploguent, que estiguem aquí per reivindicar els nostres drets. Aguantarem aquí el paraigües sota la pluja i el que faci falta. El que faci falta. Perfecte. I si hem d'estar fins a les 8, doncs fins a les 8, fins a que tanquin. Molt bé, gràcies. A tu. Gràcies. Avui estem aquí esperant per poder votar, per poder ser lliures, perquè ja estem cansats de que ens prenguin els diners i el pèl. Ja sents el soroll aquest, eh? Sí. Perquè la veritat sempre es guanya sobre la mentida. Votarem! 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 Voy allá. Que usted lo vote bien. Venga, hasta luego, bon dia. Adéu. Avui votem, avui ens llevem d'hora, avui tenim son, avui plou, avui tenim coses a fer, però avui votem. Soc la Teresa i hem vingut a votar. Molt bé, i tu què tal? Jo l'Isabel i també hem vingut a votar. Soc la Paula i hem vingut aquí a l'Escola Tabor a Barcelona a votar. Vale, quina hora és ara? Ara són, doncs tot just les 8. Hem matinat avui, eh? Molt, m'he llevat a les 4:10. Votaremos y votaremos por la República Catalana, una república de ciudadanos libres. No queremos monarquía borbónica corrupta e impuesta por la dictadura. Venga, gracias, hasta luego. I us presento tots aquests, són amics meus, veïns d'aquí al barri, i ja està, i intentarem votar. Vale, hi ha escoles que hi ha policia, vale? Com sabeu, la piscina és resistència pacífica. Avui estem a punt per votar la República Catalana. Per el mateix, per votar i per la República Catalana. Doncs votar, estem votant. Molt bé. Perfecte. Sí. Bon dia, jo sóc el Pau de l'Antoni Gaudí. Aquí hem vingut perquè el nostre CAU es va posicionar a favor dels drets de les persones d'aquesta societat i per tant volíem promoure la democràcia i el dret a decidir, que creiem que són bàsics en la nostra societat, i per això vam venir aquí els monitors de l'agrupament a dormir i avui a acompanyar aquesta votació. I ara intentar mirar què fer i seguir una mica tot. Genial, que passeu un dia xulo. Moltes gràcies. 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 Estem a punt de votar, els col·legis obren a les 9 i estem fent cua per evitar que la Policia Nacional ens pugui requisar les urnes i per tant hem vingut a fer gruix perquè no ho tinguin fàcil. Votant, es fent cua per votar des de fa 3 hores o així. Jo ho veig molt bé, jo soc optimista. Unas palabras, ¿qué hacemos aquí hoy? Votar. Ho intentarem. Defensar la democràcia. Home, és que és la revolució dels somriures, per tant, sense somriures no hi ha democràcia, no hi ha un nou país o no el que volem construir, per tant, cap problema, aquí seguirem. Vulgui marxar, que s'asseguri que algú ocupa el seu lloc perquè el col·legi sempre estigui ple de gent i que tranquils, tranquil·les, cap problema, però que aquí sempre hi hagi el És absoluta. Aquí veieu les imatges des de dintre de l'escola, Carles, tota la premsa que està intentant agafar la imatge del que passa fora.
Sí, perquè evidentment la jornada d'avui és una jornada que serà marcada, entre altres coses, per les imatges que donaran la volta. D'acord? Que ens quedem totes on estem, resistència pacífica, no ens cansem de repetir-ho. En el moment que veiem que s'acosta algun altre cos policial, llavors sí que totes, sisplau, assegudes al terra. Fins llavors, calma, com fins ara, fem càntics, ens animem entre totes i esperar. Ens diuen que van votant a poc, per tant ho estem aconseguint. Els carrers seran sempre nostres! Nervis, molta sensació de por, d'impotència. Sabem que tard o d'hora vindran aquí. No s'estan mesurant gens en agredir a la gent innocent. Impotents davant el feixisme de l'estat espanyol. Estem orgullosos, malgrat la violència a l'estat, que nosaltres siguem tan pacífics. Exactament. Volem votar perquè són els drets i espero que ho puguem fer. Doncs mira, intentar votar, a veure si ens deixen. Bon dia, com et dius? Bon dia, Aurora. Molt bé. Bueno, estem aquí a veure si logrem votar o no, ja veurem. Vale, i el sentiment ara mateix? Ara ràbia i por. Quan són les 9 i pico del matí? Ràbia i por. Molt bé, doncs ja veurem què passa. Gràcies. Vinga, bon dia. Ara estan entrant els nostres avis. Els que ja no estan aquí, estarem nosaltres per ells. Perfecte, molt bé. I ara quina hora és? Doncs no ho sé. Aviam. Les 10. 3 quarts de 10. Vale, pues... Aproximadament. Vinga, aguantarem aquí. Gràcies. A tu. Adéu, adéu. Hem votat, que era la nostra obligació, el nostre deure a la llibertat de Catalunya. Hi ha hagut altres col·legis i instituts que la cosa ha sigut molt fotuda, hi ha hagut agressions de la policia, a gent gran, a menors. El que ens tocava l'han tancat, doncs hem vingut aquí. I quin era, el Ramon Llull? Sí. El Ramon Llull i he vingut aquí al Tabor. Sí. Em diem Edo de Víctor, hem anat a primera del matí a la Ramon Llull i ens hem trobat amb una càrrega policial en què han entrat, han tret totes les urnes i tot, i hem arribat just quan sortia tota la policia i els hem acordonat, la gent gritava fora, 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 i el que hem vist bé
és que qualsevol persona que volia increpar la policia, tota la gent parava aquesta persona, li deia que callés, que això havia de ser pacífic, i ara estem aquí, en un altre col·legi, que és a la Tabor, on la gent està també, està ple de gent, i aquí el que vol fer la gent és votar perquè és el seu dret. Feliços, perquè al final ja hem pogut votar. Ah, heu pogut votar? Sí, ja hem votat. Vale. Sí, i ara ve... Que sembli tan difícil poder fer el temps que estem. Hem sentit de moltes escoles d'aquí al costat que estan tenint molts problemes, que estan repartint estop a punta pala, i aquí nosaltres, gràcies a Déu, com que som molts, ho hem pogut salvar, contenir i res. Nosaltres hem aconseguit votar. Hola, Montse, què tal? Hola, com va? molt bé. Què tal? Com estàs avui? Aquí molt bé, molt contenta de poder votar. Aquí hem resistit, aquí a la Tabor, i esperem que això serveixi per una república catalana, un nou procés constituent i que realment puguin acabar amb la monarquia i amb el govern que en aquests moments està dirigint Espanya. Felicitats! Felicitats! Ole, ole, ole! Heu votat? Hem votat. Molt bé. He votat. I què tal? Pell de gallina i no és pel temps, eh? Pell de Vale. gallina. Vinga, gràcies. Adéu, adéu. Fantàstic. Heu votat? Sí. I què tal? Bé? Ja hem guanyat. Molt bé, i tant, clar que sí. Endavant, gràcies, gràcies. Què tal? Com ha anat? Bé? Bien? Muy bien. ¿Todo bien? Molt bé. Felicitats. Has votat? Oh my God, Tu també has votat, gràcies. Has votat? Has votat? Gràcies. Ok. Has votat? Molt bé. Bé? Gràcies. Heu votat? Sí, i tant. Ok. Molt bé. Vinga. Hola. Hola. Heu votat ja? Sí. Ok. Ens hem sortit, l'aplicatiu funciona molt millor ara que al llarg del matí i res, molt contents d'estar aquí amb tota aquesta gent que ens impulsa. Has votat? Molt bé. Tu també has votat. Se't nota, se't nota. Yo soy Cassandra. Alberto. Heu votat ja? Sí. Què tal? Bé? Mucha emoción además. Sí, muy felices. Y aquí defensaremos la corta. Claro. No pasarán. Content? Content i feliç, sí. Ok, gràcies. Merci. Esperem que serveixi He votat. I exposar el tipus de país que volem ser. Pues molt contenta perquè al final he pogut votar que no ens ho pensava. Afirmativament i estic molt orgullosa. Abans el fascista. Estupendament bé. Hem votat. Sí, he votat. Doncs ara vinc de votar. Sí, m'ha molta il·lusió. Acabo de votar, sí. Va votar. Perfecte. Felicitats. Gràcies. Adéu. Hem votat.
vinc d'aquí, soc del barri i acabo de votar a Madrid. Bona tarda, com et dius? Jo, David, ja he votat, ja he aconseguit votar. Estoy orgullosísimo de poder haber votado y de votar por supuesto un sí, aunque hable en castellano, pero tenemos derecho a votar y de demostrar que somos libres, que no tenemos que depender de nadie. Bona tarda, com us dieu? Eva, Àlex. Molt bé, què heu fet ara? hem votat. I què tal? Molt bé, molt contents. Perfecte. Ja he votat. Vale, molt bé, gràcies. Bona tarda. Vens a votar? Vinc a votar. Pues felicitats. Gràcies. Hola, em dic Montse i estic molt contenta de poder participar al referèndum perquè em sembla que és una cosa justa i democràtica i a part de festiva i amb molta educació i molta concòrdia per part de tots. O sigui que endavant.